molt semblant a la de l'iPod que hi ha just al costat i amb el qual he portat, he descarregat un podcast, concretament estem veient el Fals Montilla, el Sergi Mas, el company Sergi Mas, fent de Montilla, però l'estem veient, en comptes de veure la pantalla de l'iPod, l'estem veient projectat a sobre d'un catxarret, a sobre d'una superfície blanca, que en aquest cas és un full, però podria ser una paret, bastant més gran que un televisor gran, diguéssim. Tot això ho està gravant en Marc i ara ho penjarem al nostre blog comradioblogs.com/extraradi. Aquest aparell, Albert, qualsevol persona pot sortir ara al carrer i comprar-lo o és com tu tens a vegades aquells aparells que ens en parles i una setmana més tard jo veig l'anunci a tot arreu? Sí, probablement és això. Aquest aparell el començarà a vendre Vodafone no directament per la campanya Nadal i no directament al públic, sinó que el vendrà només amb els seus clients d'empresa amb un paquet que inclou un telèfon mòbil Nokia, perquè la gràcia és que el telèfon mòbil tingui sortida de vídeo, o sigui que tu puguis anar amb un vídeo gravat al telèfon o amb una presentació d'ordinador. Això va sobretot al mercat empresarial. O sigui, el que volen és que els professionals puguin portar les seves presentacions d'empresa, o sigui, el típic PowerPoint que tu arribes a fer una venda amb l'ordinador portàtil, ara no cal. Pots portar-ho, exacte, ja has de portar el projecte amb un maletí o confiar que el teu client en tindrà un, ara no pots portar tot el dispositiu a la butxaca. I això ho vendran com a complement d'aquest telèfon Nokia N97 Mini o bé d'algun altre telèfon que tingui sortida de vídeo, que tampoc n'hi ha tants,